En el 2018 també es va pensar que igual que s'havia fet esta placa dedicada a les víctimes dels bombardejos, havia unes víctimes que eren tots els que havien mort en els camps d'extermini de Mauthausen, unes víctimes que eren, diguérem, absolutament desconegudes, però que en aquest moment ja n'hi havia estudis que es parlaven d'elles. I de Dénia n'hi havia 4 persones que havien resultat, 3 persones van morir allí i un quart que van aconseguir alliberar. Aleshores es va plantejar a on es posava esta placa i al final es va optar per posar-la al mateix lloc que estava la placa dels afusellats, allí al cementeri, en un sentit del concepte com a represaliats del franquisme i víctimes del franquisme. Al Montgó n'hi ha un memorial que on anem al temps, diguem, franquista. Este memorial, que és una creu en un altar, es va fer per tal de senyalar el lloc on van tirar els cossos de 15 persones represaliades, diguem, per lo que era el terror revolucionari.